Hola, bona nit, benvinguts un dia més a l'espai de l'entrevista que fem després de l'informatiu. Avui tenim amb nosaltres a Víctor Pérez Pou, que és caporal de la policia local de Cardedeu, i el tenim aquí avui amb nosaltres doncs, per parlar-nos de quina és aquesta feina de fer de policia local. Ell porta 15 anys en el cos de la policia local de Cardedeu. Normalment, segurament el veureu vestit amb l'uniforme de policia, però avui ens ha vingut aquí vestit de paisà. Gràcies per acompanyar-nos, bona nit. Bona nit, gràcies per convidar-me. Primer de tot, la policia local i la policia en general actua sempre com a termòmetre social per veure com està un poble, una ciutat. Com tu, des dels 15 anys que fa que estàs a la policia local, al local de Cardedeu, com veus com està Cardedeu? Com es porten els cardedeuencs? Bé, en general es porten tots bé. Sí. En principi, el que hem notat, jo almenys des de fa 15 anys que treballo, ha estat l'augment de població. L'augment de població que ens ha significat un augment del trànsit, circulació, vehicles. Aleshores, ens ha fet organitzar-nos més d'una altra manera i una problemàtica diferent a la que afrontàvem. Antigament no hi havia tants requeriments, tants serveis com ara. Actualment ens hem hagut de professionalitzar més i bueno, afrontar nous reptes. Perquè, clar, això de professionalitzar més vol dir una formació constant sempre? És el que es diu la formació contínua. Quan vaig entrar gairebé no es feia i actualment és imprescindible. Si no ho fas et quedes endarrere i no pots oferir doncs, el millor servei. I explica'm una mica, aquesta feina que normalment fer policia sempre és una feina una mica incòmoda perquè has de dir el que està malament del que fan les persones, sí. No? Aquesta part potser seria la part més negra, però la part més, quina seria la part positiva i la part negativa de fer de policia de Cardedeu? Des del meu punt de vista, fer de policia, la part més bona és la proximitat amb la gent. El que estàs, ets proper. En els nens sempre els diem, mira, la policia està per ajudar, simplificant les nostres tasques. I en el fons és que és així, vull dir, i ho sento, vull dir, la policia estem al costat per ajudar, per lo bo i per lo dolent. Però bàsicament estem això, ajudant, vull dir, és així com ho sento. Però una mica com reacciona la gent davant, per exemple, un cas típic de posar una multa, que això sempre, tots, encara que sí que tingueu raó, nosaltres sempre doncs, responem doncs, o malament o que sí, perquè bueno, ens comportem així. Una mica com reaccioneu vosaltres i què és el protocol que s'ha de seguir davant d'això i com ho sentiu vosaltres com a policies, no? És una part ingrata de la feina que dius tu haver de recordar a la gent aquestes normes de civisme, no? Vull dir, moltes vegades la gent oblida que estem compartint un espai, no? I aquest espai és un espai de convivència. I aleshores, doncs, bueno, hi ha qui és, jo li dic egoisme, i només pensa en ell mateix, i en el moment que està conduint un vehicle, t'estaciona damunt de la vorera, per exemple, doncs, el cas típic, el diari, el paquet de tabac, la barra de pa. Bé, davant d'aquest, sempre l'excusa la tenen. Són 2 minuts i era un moment, no destorbava ningú. No, no destorbava ningú sota el seu punt de vista egoista que et dic jo. Perquè, clar, només ha pensat en ell, però potser per allà aquell tros havia de passar una senyora amb un carret de cotxe, l'obligues a baixar, la poses en perill. Qüestions que moltes vegades la gent no vol entendre perquè només han pensat en si mateixos. Clar, però, per exemple, a l'hora de dir aquestes recomanacions, de fer aquestes advertències, el fet de que sigui tan proper, de que ens puguem conèixer, a més pugui ser el meu veí, això suposo que també deu anar en part en detriment de la feina de vegades de posar-se sèrio amb segons quines coses, no? O no? No, perquè, per exemple, en el meu cas, qui em coneix, ostres, quan treballo, doncs, intento ser professional i seriós i m'agrada ser, doncs, bastant disciplinat i m'implico i aleshores ja no em posen en compromís la gent que em coneix i si ho han fet, doncs, ho accepten de que ho han fet malament. No sol tenir cap problema perquè, vull dir, sóc això, molt disciplinat i no em cal haver de recordar-los a la gent, ei, no m'ho facis que perquè em coneixes o perquè sóc veí, vull dir, la gent sol, almenys els que em coneixen. No m'implica cap problema haver de dir a la gent, escolta, ho estàs fent malament tot i que siguin del carrer. Perquè suposo que hi ha diferents maneres d'entendre el fet de ser policia, perquè ara, per exemple, es parla molt de la policia de proximitat, però potser la policia local sempre ha sigut de proximitat, no? Però potser hi ha alguns policies locals que són de proximitat, tal com l'entenem la gent del carrer, diguem-ne, i d'altres que no, només per la manera de fer, no?, del policia. Mira, justament ara quan es va desplegar aquest nou model, la policia de proximitat, no? Que és un pas de qualitat, no? Fins ara la policia sempre havia estat reactiva. Aleshores, què es busca amb la policia de proximitat? Ser proactiu, no? Anticipar-te els problemes, parlar amb els veïns perquè t'expliquin aquestes situacions més quotidianes que a vegades no se'ls dona importància. A mi quan em diuen, ostres, com és que no t'has fet policia de barri?
Ai, policia de proximitat. És que jo ja ho he estat sempre, no m'ha calgut l'etiqueta de policia de proximitat. Jo m'he deixat, vull dir, no m'importa fins i tot de paisà, que no estic trebent, que la gent vingui i em pregunti alguna cosa que tingui que veure amb la feina. No, no m'ha importat mai, vull dir... Aleshores, clar, el meu punt de vista és... Bé, jo sempre he cregut que hem sigut propers a la gent. Suposo que...